Hola, sóc la Laura Companyó i el meu fill Arnau està afectat d'una malaltia rara d'origen genètic i de moment desconegut perquè no hi ha estudis previs amb aquesta mateixa malaltia. Aquesta mutació genètica li provoca una discapacitat severa. Nosaltres som de Sant Feliu de Guíxols, però fa 3 anys que venim cada dia a Barcelona perquè l'única escola bressol que hi ha a tot Catalunya que atén a infants amb greus discapacitats és Fundació Nexe i és a Barcelona. Què vol dir això? Que cada dia hem de fer 200 quilòmetres i passar més de 3 hores al cotxe perquè l'Arnau estigui atès. Això és un sacrifici immens, tant a nivell econòmic, perquè no rebem cap ajuda, a nivell laboral, perquè jo he hagut de deixar de treballar, i a nivell emocional i de logística familiar. Què vol dir? Que l'Arnau de la província de Girona no és l'únic nen que tingui aquesta afectació. Què vol dir? Que tota la resta de nens estan desatesos. El greuge comparatiu entre comarques i Barcelona és immens. Jo tinc una altra filla, la Mireia, de 10 anys, i jo només vull que els dos tinguin els mateixos recursos i oportunitats. Per quan centres on puguin atendre els nostres fills a prop de casa nostra. Gràcies.